relativa a terminis del Pla de Salut Mental de Menorca que formula la diputada senyora Patricia Font i Marban del grup parlamentari mixt. Senyora Font, té vostè la paraula. Gràcies, senyor president. Bon dia, senyora consellera. Vaig directament a la pregunta. En quins terminis es planteja la revisió del Pla de Salut Mental de Menorca? Gràcies. Gràcies, senyora Font. Té la paraula la consellera Gómez. Gràcies, president. Gràcies, senyora diputada. Com sap, el Pla Estratègic de Salut Mental de les Illes Balears té unes dates de 2016 a 2022. És la base on estan definides 7 metes estratègiques i 38 objectius estratègics i va ser elaborat per 160 persones aproximadament. La majoria són professionals, però també se va comptar amb participació de ciutadans i d'usuaris de la salut mental o de pacients, associacions de pacients i altres administracions. Per què se va fer així? Per poder donar una resposta real a les necessitats i també d'aquesta manera poder conèixer la realitat de cada una de les illes, perquè varen participar professionals de totes les illes. Així, fa uns mesos se va constituir una comissió tècnica a Menorca constituïda per professionals d'aquesta àrea de salut per poder donar aquesta resposta més específica i per poder prioritzar quines són les accions tant del pla estratègic com les que estan signades en l'acord d'investidura amb Més per Menorca. De fet, també és la comissió que revisa el pla estratègic i l'avalua, la part que correspon a Menorca. Se fa feinejar amb un model més descentralitzat que dona prioritat a la rehabilitació i la integració de les persones. També s'estan impulsant estratègies assistencials comunitàries, com és la posada en marxa, que ja està funcionant a Menorca, de l'ESAC, l'equip de suport assertiu comunitari per a aquells pacients que tenen patologia mental greu que estan fora del sistema, que s'encarreguen d'anar a donar-los el tractament o rescatar-les. I ja és una realitat a Menorca des de fa aproximadament un mes la informatització de tots els recursos de salut mental. També aquestes accions que hem parlat de prevenció i promoció de la salut en relació al suïcidi s'estan fent a Menorca, s'està fent formació dirigida a tots els professionals. Moltes gràcies. Gràcies, senyora consellera. Té la paraula la senyora Font. Gràcies, senyora consellera. Estic contenta que hagi recordat que sí que és un dels punts dels acords d'investidura que vam signar i precisament el vam demanar perquè vam detectar que tot és millorable, ho sabem, senyora consellera, que hi havia certes mancances i tot això dit per les mateixes associacions de malalts. Una mancança greu que tenim i que com sabem que existeix encara és la infantojuvenil. Casos com que s'hagin de desplaçar fora de Menorca, criatures per poder rebre tractament perquè a Menorca no tenim la infraestructura adequada, és un perjudici no només pel pacient sinó també per l'entorn familiar. També hi ha un punt que ens interessa moltíssim, evidentment calen més recursos, més infraestructures, més formació del personal, però hi ha un punt que ens interessa moltíssim i és que pensam que tota l'assistència infantojuvenil ha d'estar basada en un triangle, que és el de salut, el de serveis socials i el d'educació. Perquè va haver una qüestió que ens van plantejar des d'una associació en concret i és que tot allò que no estigui atès des de l'àmbit de l'educació, parlem d'infantojuvenil, acabarà derivant, quan són adults, en serveis socials. Tot el que puguem fer feina prèviament i de manera holística i conjunta, sobretot conjuntament amb les associacions de pacients, de malalts, crec que és fonamental. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Font. Té la paraula la senyora consellera. Gràcies, president. No dubti que la salut mental és una prioritat, no només per salut, sinó per aquest govern. Hem parlat d'iniciatives, cada vegada són més. Volem atendre millor, però també fer-lo d'una manera més coordinada, en serveis socials, en educació i dins el propi àmbit de la salut. Moltíssimes gràcies.